Vinga, va, comencem la gravació. Anem a provar aquí una mica d'AIM. A l'AIM Lab, a veure què tal. Se'm donarà a jugar avui al Valorant després de jugar durant uns 20 minuts, això, potser. I anem a fotre-li, va, a fotre-li canya. Això funciona o no funciona? No funciona gaire, eh? No s'ajusta gaire, no, no s'ha d'ajustar. Hauré de canviar la font. És que al final no vaig tocar això. Ah, és igual, anem a fotre-li, va. Anem a fotre-li ara el corregim. Hem començat bastant bé. Hem de fer focus, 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 focus. Joder. Vale, anem millorant, hem fet primer 57.000, després 67.000 i ara 72.000, high score. Bueno, a poc a poc. Tenim precisió, però puntuació en 50%, no entenc. Vale, he de matar el doble o què? Blanco 60%. Tiempo para matar bastant de temps em prenc. No podia anar el doble de ràpid? Sí, és que em tiro enrere que pugui anar el doble de ràpid. Déu-n'hi-do. Muertes por segundo, va, muertes por segundo, así la mitad, podía hacer al doble por segundo. ¡Buah! ¡Loco! Torne viva. Comencé malamente, pinche que avance, bueno. También volví que se me escapan. ¡Venga! Joder, m'ha escapat aquell, eh? Ai, que ja estic nerviós, ja no em surt de les coses ara. Veus? 67.000 un altre cop. Descansem 30 segons mentre provarem el micròfon. Sembla que funciona bé el micròfon, no? No hi ha gaire... No es talla la veu... No sé, s'escolta bé, s'escolta nítid... Suposo que si parlo així s'escolta millor. No ho sé. I cap allà no sé com s'escoltarà. Ui, crec que em farà mal l'esquena, eh? Ara que ho veig. Ara que ho veig em farà mal l'esquena, eh? Vinga, va, repetim tasca. Em surt la mà, versió. No sé si són els nervis o que fa caloret aquí. No ho sé. No ho sé. Era pelacos, no? Era pelacos, no? Bueno, en fi. Repeinau. Tiro. Tiro, eh? Vinga, va. Passo, tio, no m'entretinc amb els que fallo perquè si no la lio parda. Aquí ha fallat. Aquest també, aquest també, aquest també. Joder. Passo.
73.000. High score. Bueno, i això que he fallat bastant, eh? He fallat bastant. Vinga, si arribo a 80.000, faré vots a Valorant. Si arribo a 80.000, faré vots a Valorant. Vull anar el doble de ràpid, és que és molt fort, eh? La capacitat que hauria de tenir perquè l'aimbot em detecti un 100% és molt hardcore, tio. Jo no sé quina tindran els professionals, però deuen tenir en plan 90.000, no? No, 80.000 o així. No ho sé. Em vaig a provar palancat, una miqueta, o sigui, palancat còmode, no? La cadira, no sé. Així, còmode, que es vegi la mà, també. Mira, així també queda registrat les puntuacions i quan ho faci més endavant, doncs veure si he millorat o no he millorat. Let's go. Ja comencem, eh? Si me'n callo amb una, malament, tio. Ui, quasi li dono aquella tan petita, eh? M'he de concentrar més a anar per les grans, eh? Si no, em fallo molt, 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 molt més. Ara, ara, ara. Ai, no, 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 no. L'he liat bastant, però bueno. Setanta mil, bueno, estem bé, estem allà ahí. Estem allà ahí. Descansem uns teus 20 segons. L'hauria d'exercici, no? Ara que ve el confinament, un altre cop. Haurà de fer coses a casa, el cap de setmana. I aprofitar entre setmana per córrer, no? Una mica. Let's go! Let's go, let's go. Buah, és que ja és molt petita, l'he donat, eh? Setanta-set mil, oh, oh! Vamos, vamos, som-hi que arribem als 80.000. Mira que arribem als 80.000. Arribem als 80.000. Sí o sí, vinga, va. Descansem, descansem una mica. Descansem una miqueta. Bueno, se me incorpora una mica més la cadira. Let's go. Oh, ara ha patat bé. Ara ha patat bé. Patat és que em suba una mica la mà, no sé si són nervis o què. Bueno. Head score. Vinga, va, superació personal, autosuperació. M'he embrutat les ulleres? Com? O sigui, com? Com he pogut ser això? Com collons m'he pogut embrutar les ulleres? What the fuck? Mira a entender.
Bueno, Pinboy. O ahora están las rutas, vale, igual. Creo que no es igual, pero bueno. Allà se m'ha escapat un tret sense voler, no li volia donar. I és el típic, estàs jugant, estàs concentrant aguantant un pic i se t'escapa el puto tret i dius, merda, ja m'he delatat. Hi ha algú? No, no, se m'ha escapat. Vale, ok. Cagada. El pròxim ho provaré amb música, no sé quin tipus, però bueno, ja veuré. Ara, ja hi tinc. Ho tinc. mil, bueno. Està bé. Que he començat amb 70... recordem que hem començat la primera amb 57.000. I tinc les ulleres brutes, sí. Veure si les deixo ben relluents. Lluents o relluents? No sé. Lluents. Vale, ara millor. M'he tallat el cabell, m'he de tallar el cabell. Vinga, va, let's go. Per què em diu que tinc millor punteria que altres coses? Em falta velocitat, pot ser? No sé, tio. Què espera? Que no tingui punteria? No l'entenc. Joder, mira, se m'ha escapat una gran que no l'he disparat més i podria haver-ho fet, tio. Ai, què faig, què faig, què faig, què faig? Ah, tornem a començar. Ara. Ja feien moltes bales, en aquesta partida. Això ens restarà molta puntuació, suposo, no? 78.000? Mira, high score. Si no hagués fallat tantes bales, m'hagués donat més, jo crec. Amb precisió, potser, perquè he fallat moltes bales. Su score era 7.387 puntos mejor que su promedio. Un 10% més. Tu promedio score en les últimes 9 jugades era 70.000. Però l'última jugada ha sigut a 78.000. Mantener el buen trabajo. Tu promedio de accuracy, puntería, en las últimas dos jugadas ha sido 3, pero la última jugada ha sido 87. ¿Vale? El promedio de targets en las últimas nueve jugadas de esta tarea ha sido 171, pero la última jugada 175. De esta jugada. Ah, el promig era 83, ja he fet 87, vale. I aquí el promig era 71 i he fet 75. El promig era de... Quin total? Hem anat 12 més, tio. Que la mitja, clar. Mano lenta. Tu tiempo de reacción esta vez ha estado bastante por debajo de la media. Prueba a jugar más tareas en el modo de velocidad. En esta parte se me da de forma más eficiente los blancos. Que los de tu izquierda. Esa es la regla. Puedo jugar entrenamiento de la IA. Bueno, provem això i el de la IA m'interessa, potser. Si tinc més afinitat a disparar un costat que l'altre. No?
78, he fet record? Sniper, 10 plays. High score. Vale, hem fet una mica millor. Hem fet una mica millor. 78.900, hem d'arribar a 80.000, eh? Si no, no juguem al Valorant avui. Vale, hem fet una mica millor aquí, millor, millor, millor. Boom, tiro la cabeza, alerta, fondo tirador. Tienes una puntería increíble, precisa. Tienes que pensar en la cabeza de manera constante. Pero no sé por qué eso. Bueno, mano lenta, ¿vale? Tengo una mano lenta. Lo tengo cansada ya, ¿eh? Y ahora lateral derecha debilidad. Bueno, eso va con va, ¿no? ¿Sembla? Va con va. Descansemos una miqueta. Vale. ¿Le fute? Let's go. Uy, como fallo la primera, tío. What the fuck, tío. No, oh, deixa'l, és petit. Deixa'l, és petit, deixa'l, tio. Aquest és gran, com em falles això, James? Sisplau, tio. mil, bueno, està millor no, però està bé. Descansem una miqueta, farem un parell més, aviat si arribem a 80.000, va. Però per això hauré de fer superfocus, tio. Hauré de fer superfocus. Vale, descansem una miqueta. Clar, s'està estalent això en un vídeo de 18 minuts, tio. Això no veurà ni Déu. Qui arriba aquí, gràcies per mirar el meu vídeo. El primer entrenament que faig oficial de Gamelab gravat. Per més endavant millorar-lo i veure la diferència dels primers cops a veure l'evolució, no? Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes. Vinga, va, som-hi. ¿Para qué me pican las? ¡Qué puta alergia, tío! ¡80.000! ¡Let's go! Ya podemos jugar al Valorant hoy. La reina oscura está chatada. Valorant. Venga, vaya. Entonces faremos unos bots sin grabar y quizás comencemos streaming. Bueno, seguro. Estamos hoy a día 29 de octubre. Espero penjar este vídeo hoy mismo, porque es un arrastrar título a tomar. Moltes gràcies per veure aquest vídeo, si l'heu arribat fins aquí, i espero que practiqueu tots a casa vostra, perquè això sí que es pot fer a casa vostra. El típic de, no lo hagáis en casa, senyores, això sí, ho podeu fer en casa, senyores i senyors,
I bueno, practicar i millorar cada dia la vostra mateixa skill de Lime. I podeu, lògicament, aquesta aplicació, que no em patrocina, però bueno, està bastant bé. S'ha dit? A veure què passa. Vale, sí. Tareas. Hi ha molta cosa aquí. A velocitat, em diu que tinc una mà lenta, doncs hauria de practicar velocitat, podria practicar altres coses. He fet cas a un vídeo que he vist de l'Orcus, un senyor Orcus, del Ninja Shot, no era. Tiros ràpidos, sí, tiros ràpidos, multishot, modo definitivo. He practicat aquest jo ara, vale? Llavors, això. Moltes gràcies i ens veiem aviat. Adeu, adeu. Adeu, adeu.